s'ha de fer, no? I llavors potser és clar que no ens podeu preguntar, ja que sempre hem tingut aigua i en canvi en coses que no han anat prou bé, què ha jugat? Home, una geografia excèntrica, això sí, s'ha dit abans, una geografia excèntrica. Unes comunicacions deficients que han millorat molt, la carretera d'aquella ja no hi és, etcètera, però potser segueixen sent insuficients. Bé, i ara, i acabo, perquè clar, ara jo tot gesto que hauria fet fins ara la prova, que prova i dic, si no fa el president de debò, jo no soc president, però aquest sí. Fabregat. Professor de què? Enginyeria química. Enginyeria química. Professor d'enginyeria, ha dit una cosa molt important, a la universitat, no només a la universitat, no. La universitat és un aspecte, la formació, les ganes, l'espírit emprenedor, que no vol dir fer empreses, també vol dir també, vol dir treballar per la identitat del país, això també és fer també això. Això és el que, evidentment, doncs ara cal, diguem-ne, acabar, diguem-ne, de posar sobre la taula, perquè si no, jo sempre que inaugurava una d'aquestes universitats de la llei de Tarragona, etcètera, deia una cosa, vol fer a la universitat, vostès. Si a més, per un discurs que va molestar una mica, doncs a gent de Girona, gent deia, si a més, ara, vostès, no fan l'esforç de crear les condicions de vida i, a més, la capacitat de crear riquesa i de capacitat de treball aquí, aquesta universitat serveix perquè la gent se'n vagi més de pressa de Girona. Si resulta que fem físics a Girona, i no, o fem químics, o fem a Girona, a Tarragona això està sol resolt, té molts químics, o fem el que sigui, no? O fem informàtics, i resulta que no desenvolupem una economia i una societat que reclami aquesta llet, aquest se'n va a Barcelona, o ara a Tarragona, o se'n va a Madrid, o se'n va a Chicago. Per tant, ara que ja hi ha l'aigua tranquil·la, ni us hi prendrà ningú l'aigua. Fiquin tranquil, tinguin vigilants si volen, ja ho entenc. Que tindran més correccions fent, m'han de reclamar més. Que tindran la universitat, etcètera, etcètera. Ara, i ara què hem de fer? Perquè realment aquest país, aquestes comarques, ara creixin, tirin endavant, donin feina a la gent, creïn riquesa, creïn qualitat de vida. Què hem de fer? L'aigua la tenen, acabin-la de tancar, tantes claus com vulguin, tants forrellats com vulguin, però ara pensin en això. I això és el que jo algunes vegades també m'he intentat explicar en aquella època, si acabo de seguida. I que escolti, vull dir, l'aigua ja ha sigut sempre. Ha sigut sempre. Cal alguna cosa més. I bé, i aquesta és la que jo tinc l'esperança doncs, que això anirà produint i que tots els progressos que malgrat tot s'han anat fent, que s'han anat fent i molts, aquí també, per mèrit de tothom, ningú es posi medalles particulars, per mèrit de tothom, continuarà endavant. A la seva disposició, després em volen fer alguna pregunta sobre aquestes qüestions. Si algú de la taula vol matisar alguna qüestió, les intervencions, el que sigui, passarem la paraula. Jo molt breu, qüestions qualsevol, senyor president. Estem d'acord de que l'Ebre no s'ha educat de cap de les maneres? Ho dic perquè és important això, perquè se va tocar. No només se va tocar, és que no baixarà. Llavors a mi, senyor president, li deixo el seu discurs. A mi m'agrada, eh? Sí, això jo va dir un 93 i ens vam discutir una miqueta i vostè sempre això sempre l'ha defensat i té raó, no és només l'aigua, però aquí fonamentalment és l'aigua. Llavors també és veritat, fa falta algo més, no? I l'algo més l'ha de ficar algú. Jo penso que la ciutadania estem ficant tot el que podem, algú ha de ficar algo més. I ara jo pregunto a vostè, perquè vostè ha estat ben clar el seu paper, els que no són vostè però que estan en la vida política activa. Defensarem una cosa? Ens mullarem? Ja sabem que hi ha hagut un final de la primera etapa del pla ideològic molt rara, però torna a la segona part. I torna en camp contrari.
i la gent desmobilitzada. Podrem comptar en tots? Podrem fer una pinya de renca i després que cadascú vota el que vulgui? Podrem aturar els regadius del Pacte de l'Aragó? Podrem aturar les infraestructures de la Barcelona amb Mosset Vilareu? Jo crec que si fem cas del senyor Pujol, jo crec que valdria la pena que aquesta discussió i aquesta reflexió es fes. Ara és clar. El que ara ve la jugada de veritat. Això, no sé. És el moment. Ara és molt important. Però ara ve la veritat. Les infraestructures estan acabant. Per tant, gràcies per la invitació, senyor president. Jo personalment no seré mai més problema del tema de l'aigua. No? No. I diu, ara és l'hora de què? Sí. Ara és l'hora d'aconseguir la unió de treball entre institucions i ciutadania branca que estarà no segut. Per fer què? Per aconseguir modificar una llei que pot ser nefasta per al territori. Modificar-la, no retirar-la. Canviar el que no sigui positiu. I és molt senzill, senyor president. És, abans de començar a veure com se reparteix l'aigua, és marcar quina és la necessària que arribi al tram final. I a partir d'aquí el que vulguem. Jo crec que vostès han de fer un esforç per no quedar massa presoners només del tema aigua. Vostè acaba de dir, què hem de fer ara? I vostè diu, hem de veure quanta aigua necessitem, d'acord. Ho tindran, jo crec, fàcil. Ei, per part meva, per part del govern de la Generalitat, no ho sé, això doncs ja els hi preguntaran vostè, ja s'ho discutiran, i amb qui sigui, no? I em parlo de Madrid i em parlo de totes les coses que vol dir. Però vostè no m'ha dit una cosa, i això no em preocupa. Ara què? Hem de mirar això de l'aigua, no? Una aigua i l'altra i el que no és aigua. Que aquesta també és un dèficit que jo trobo, senyors. Vull dir, l'aigua, molt bé, i què més? Aquí aquest senyor ha donat una part de resposta. Això ja ho he volgut subratllar abans, vol dir, universitat, pim, pam, pam, això, etc. Una part, la segona part, però que no se'n vagin aquests, eh? Això és com quan es fa una carretera per anar a un lloc que estava aïllat. I ja està, i aleshores tothom contesta, ja hi ha la carretera, que és com dir, ja hi ha l'aigua. Si només es fa la carretera, no sé quina comarca del Pirineu, que no es fa res més, aquella carretera serveix perquè la gent se'n vagi més de pressa. I aleshores quan jo pregunto a Badu, i ara què? Em diuen, home, ens hem de mirar, tornar a parlar de l'aigua, tornin a parlar de l'aigua, però i què més? Perquè és que si no... Bé, jo crec, començant per l'ordre d'intervenció, la idea del Salvador Tarragó és que nosaltres som els centres de l'univers. Depèn de com doblegues el paper, el centre el posem nosaltres. Per tant, perquè nosaltres no hem de poder ser el centre de l'univers. Per tant, tenim potencialitats per seu, tenim voluntat per seu. Jo crec que, a més, l'altra part de la intervenció de Tarragó ha sigut sobre Amics de l'Ebre. Jo crec que per la nostra entitat, que és una entitat oberta a tothom, és fonamental dinamitzar el territori i dinamitzar la nostra entitat i per tant jo crec que ha sigut interessant en aquest aspecte. Ha continuat Manolo Tomàs. El discurs sobre Manolo Tomàs en la síntesi que jo l'he vist és estem alerta, mobilitzem-nos, no s'ha acabat i crec que té raó. Per tant, t'he dit que la meva aportació sempre és petita, com la de qualsevol persona, però evidentment estic disposat a tornar a sí, no? Tenia por que digués s'ha desapuntat per algú, però això se fa els carrestres del 19, no? Ah, sí, no? Sahel ha explicat el futur universitari del territori, un futur esperançat. Jo crec que tenim sort al territori de que hi ha una implicació clara, ell ho sap, de tots els que som ebrencs i que estem a l'Universitat Rovira i Virgili, ens han volcat sempre per fer el possible perquè aquest territori tingo ensenyaments universitaris i per tant doncs, molt bé, els projectes de futur sempre són esperançadors. Per últim, jo també em quedo, com ha dit Manolo Tomàs, si fos periodista el titular seria Jordi Pujol se posa in eternis al travessament de l'Ebre. Però, a més,